Tres anys d'injustícia, tres anys de vergonya, tres anys de lluita, tres anys de dignitat, tres anys de solidaritat. Gràcies per ser-hi sempre. Tres anys. Massa temps. Avui fa tres anys, 1.095 dies d'un accés judicial que encara no ha acabat. Nosaltres seguim demanant justícia. Justícia per tots els presos i preses, exiliats i exiliades i també encausats. Però també demanem una resposta democràtica a la demanda de llibertat que reitera a Catalunya any rere any. El que cal és arreglar el problema polític en gran. Això vol dir més democràcia, que la gent pugui escollir el futur polític de Catalunya, i més llibertat, el dret de manifestació, de pensament, tots aquells drets que ens ha retallat la sentència del Tribunal Suprem. I això només passa per una amnistia.